L'ús d'un detector de metalls ha permès resoldre un assassinat. Ell és Rubén, pertany a l'Associació Valenciana de Detectoaficionats i amb la seva destresa i en col·laboració amb la Policia Nacional van aconseguir trobar l'arma homicida. Els contem tots els detalls i la història sencera d'ací uns minuts. La col·laboració entre la Policia Nacional i l'Associació Valenciana de Detectoaficionats ha permès resoldre un assassinat. L'ús del detector de metalls i la destresa i experiència d'estos saurís valencians ha sigut fonamental per a localitzar l'arma homicida. A finales de 2020, la Policía Nacional de Castellón nos reclama para buscar un arma de un crimen. Lo mataron con un cuchillo jamonero. Los asesinos lanzaron el cuchillo a un campo. Entren en escena Rubén i 3 membres més de l'Associació Valenciana de Detectoaficionats. Amb 20 anys d'experiència buscant metalls a la platja i altres racons, la seva intervenció resulta clau. Es montar el aparato y ir buscando, porque no sabíamos en ese momento si estaba enterrado, había habido unas lluvias días antes. Fue llegar allí y ir pasando el detector hasta que apareció. Era l'arma amb la qual van assassinar un home d'avançada edat al Grau de Castelló a finals de 2020. La Policia Nacional acredita que la troballa va ser possible gràcies a l'actuació dels saurís. Els assassins van ser condemnats a més de 15 anys de presó. Nos gustaría que se contara más con la ayuda de los detectoristas, no solamente para ayudar a la justicia, que lo haríamos encantado, sino también para colaboraciones arqueológicas, para limpiar el nombre que tenemos, la mala fama que tienen los detectoristas con el tema del espolio. Resoldre un crim no entrava en els seus plans. Ara reivindiquen la seva tasca mentre continuen buscant tresors. A la platja, diuen, en queden pocs.